al Mercat de Sitges amb el meu company de terra i taula, de Dani del Camp de la Sort, de Bonastre. Jo sóc Josep Pasqual de l'Estranoll de Llebre, a la Bisbal, i avui us presentarem un plat diferent. És temporada de calçots, és temporada de calçotada, com vosaltres ja sabeu, però bueno, des de l'Ull de Llebre la volem fer algo diferent, i hem fet un plat que és la calçotada de l'Ull de Llebre. Llavors porta tot més o menys el que porta la calçotada, com podria ser la típica calçotada, serien calçots i carxofes de primer, que aquí les tenim, amb la seva salsa, i de segon doncs, tindríem la carn, que en aquest cas hem agafat una botifarra de... que és una mica picantona de la Bisbal del Penedès, que la fan allí a una carnisseria, un cabridet, una botifarra negra i les mongetes. I amb tot això farem un plat que es diu la calçotada sense feina. Clar, pels ignorants, quina diferència hi ha entre una salvitjada, entre un xató, entre la salsa romesco? A veure, diferències n'hi han. N'hi ha una que és més clara, l'altra més espessa, algun ingredient canvia, però bueno, realment al final és quasi igual. Llavors jo, per dir alguna cosa, quan al restaurant, doncs clar, si és per fer el xató, la faig amb una textura. Si amb els calçots la faig una mica més líquida, perquè clar, puguis sucar-la amb el calçot, perquè si no és molt espessa. Però a mi el que m'agrada d'aquesta salsa és que és molt versàtil, perquè jo ara mateix al restaurant estic fent un arròs i tinc xató, li tiro una cullerada. És una picada. I la base de la cuina catalana és sofregit i picada. Sí que porta el vinagre i tot, però bueno, al final no hi ha cap problema. Qualsevol cosa que facis, algun estofat, li pots tirar una cullerada que sempre quedarà bé. Aquell dilema que tenim quan hem acabat la calçotada i diem «Ui, ha sobrat salsa!» No, no ha sobrat, l'utilitzarem per un munt de plats, el podem introduir a qualsevol. Clar, per moltes coses. Per moltes coses pot fer servir. Per acompanyar qualsevol carn, per acompanyar qualsevol cosa es pot fer servir. A qualsevol sofregit li podries ficar, no? Un peix, sí, sí. Després, per fer una vinagreta, si tens aquesta salsa, agafes, fas una vinagreta i li tires dues cullerades i tens una vinagreta de xató, per dir alguna cosa. Fantàstica. Comencem amb aquest plat, començarem a fer la tempura, que a la tempura en aquest cas ficarem sal, pebre, farina, aigua amb gas, es pot fer amb cervesa, farem servir aigua amb gas, i per fer un toc diferent tirarem una mica de tinta de calamar, així li donem un color diferent, i el calçot que hem fet a la brasa té també com un color així a torradet. Vinga. Tirarem aquí la... Fantàstic plat d'aprofitament després d'una calçotada, no? Aquella carxofa que ens ha sobrat, aquell calçot que ens ha sobrat... Sí, perfectament. Aquí tenim la tempura, ficarem els calçots. Estic ben calent, en aquest cas hem utilitzat un oli d'oliva Torclum, d'olives d'albequines. Mentre es va fent la tempura, com que a la cuina sempre anem de bòlit, anirem fent la carn, també. Anem cuinant la carn, també, que es vagi cuinant. Ja tenim els calçots, amb tempura. Anirem a emplatar la calçotada sense feina. Amb un pinzell farem així una línia de romesco. Llavors aquí tenim un hummus de mongetes del nostre company de terra i taula de Cal Camat, que té llegums ecològiques, i ho farem servir com a fondo de plat. Que serien les seques de tota la vida? Sí, sí, sí. Seques de tota la vida, que van amb la botifarra amb seques, oi? Llavors aquí ja és qüestió de posar-ho bonic. Podríem ficar-ho així,
guitarra, un calçot, podríem fer aquí una miqueta de sal. Un confitat seria agafar les carxofes, netejar-les bé i després ficar-la que no passi de 65 graus amb un oli de qualitat, com pot ser el de l'oli Torkum, i que vagin fent mica en mica. I també li ficarem un altre calçot perquè tingui dues textures de calçots. Aquests calçots només estan fets a la brasa. I bueno, aquí tenim la nostra calçota sense feina. Espero que us agradi.